Molt bona tarda. Molt honorable president de la Generalitat, molt honorable president del Parlament, honorable consellera de Cultura, president Mas, president Montilla, president Rigoll, no sé si em deixo algú que no veig clarament qui són, consellers, autoritats, amics, amigues, molt bona tarda. És un honor i és una responsabilitat per mi, argentina de naixement, insobornablement argentina, catalana per opció, per adopció, enamorada d'aquesta terra, de la seva gent i de la seva manera de fer país, rebre la Creu Sant Jordi i poder donar les gràcies en nom de tots els que avui comparteixin a mi aquest orgull, aquest reconeixement tan significatiu i valorat pel nostre país. En nom de tots, moltes gràcies al Govern de la Generalitat de Catalunya. Acollim la Creu de Sant Jordi amb alegria i la portarem amb responsabilitat, donant cadascú de nosaltres lo bo i millor que tenim i que som, conscients de la responsabilitat que implica treballar per les causes més nobles del país, dels que ens sentim orgullosos i també corresponsables. Sempre han prevalgut en aquest reconeixement el valor de l'esforç, del treball, del sacrifici, de la constància, de la solidaritat, de la justícia, de l'enyorada justícia i de tot el que contribueix a garantir el benestar de tots i la consolidació d'un model de país amb trets diferencials significatius. Agraïm aquest reconeixement a persones i entitats que promouen, faciliten i s'impliquen en el progrés i el creixement econòmic, científic, humà, social de Catalunya, esdevenint motors de creixement integrant i donant visibilitat internacional a un país que és petit, però que és universal, acollidor, que té una mirada global i una irrenunciable vocació de llibertat i de servei. Vivim temps difícils, temps que ens obliguen a implicar-nos i que reclamen més compromís, coherència, voluntat de diàleg i capacitat de treballar per la justícia i per la pau, per la dignitat, per la llibertat i per la democràcia. Aquest acte no és només una celebració festiva, que ho és la visualització del que som com a país i també del que volem ser. Avui, en una Europa i en un món en el que, en paraules del papa francès, si no ens citem entre els argentins, malament, en una Europa i en un món en el que s'ha globalitzat la indiferència, s'han tancat les fronteres per acollir els que fugen de la guerra, la misèria i de l'amor. En un món en el que els governs intenten ser políticament correctes, criminalitzant els que es juguen la vida per rescatar a les persones, Catalunya demostra que és diferent. I avui el nostre govern, el govern de la Generalitat del nostre país, no només no mira per un altre cantó, sinó que reconeixent i donant suport a Open Arms i a la gent que treballa a Òscar Camp, estan dient ben alt i ben clar que són un país diferent, que volem créixer facilitant que tots puguin viure amb dignitat i que no només mirem pels nostres interessos, sinó que ens importa la humanitat i tota vida humana, també les que les desperten la nostra consciència i ens conviden a acollir-los en el nostre país, que té un cor universal i generós. Fa 24 anys vaig arribar a Catalunya i vaig començar a aprendre el català per immersió, també amb el digui-digui, ja veieu el nivell. Vaig entendre a poc que aquest país que m'acollia, m'obria les portes i em permetia compartir projectes humanitzadors en favor de les persones, tenia no només el català com a llengua comuna, sinó també que tenia una altra no menys important i que avui vull posar en valor, la llengua comuna de la col·laboració público-privada, la col·laboració de tots i que està en l'ADN de la nostra identitat i que ens ajudarà a assolir els nostres somnis i a esdevenir cada cop més una nació més lliure, més democràtica i més universal. Siguem valents,
Siguem forts, restem units, més units que mai. Responguem a la persecució amb esperança, a la por amb decisió i a les provocacions amb unió. Responguem a la prepotència amb diàleg i a tant mal amb bondat i amb perdó. Siguem artesans de la pau. Siguem capaços de treballar per la reconciliació que condueix a la justícia i a la pau sense cap claudicació. No deixem de somiar ni aparquem les nostres utopies. Continuem donant lo bo i millor de cadascú de nosaltres perquè Catalunya sigui cada cop més gran, més universal, una terra de pau, de llibertat i d'acollida. Avui dono les gràcies en nom propi i en nom de tots els guardonats. Al temps que dono les gràcies, demano suport per continuar treballant per la infància i per la família, des d'un projecte de país en el que, sumant amb tots, puguem garantir la igualtat d'oportunitat a tots els nens, a tots aquells que hauran de liderar en un futur el nostre país. I vull acabar donant veu a unes paraules de l'Evangeli que ressonen amb força en el meu cor i que són un clam i un reclam i també avui una font d'inspiració. Són les paraules amb les que Jesús va començar el seu ministeri a la sinagoga del seu poble i que avui en aquesta sala prenen una força especial. Que s'obrin les presons injustes, que s'alliberin els que estan sent oprimits, que els que no veuen obrin els ulls i vegin la veritat, que als pobres se'ls anunciï la bona notícia. I deixeu-me dir en aquesta línia que aviat, molt aviat, els nostres polítics que són a la presó o a l'exili puguin tornar a casa, puguin recuperar la llibertat i puguin gaudir del que és i significa construir i treballar pel progrés, el desenvolupament del país, del que és i significa estimar la vida i compartir-la. Diguem alt i clar amb el nostre cor, unim les nostres veus, el nostre desig i el nostre anhel. Us volem a casa, us volem lliures, us necessitem aquí. A Catalunya tots sumem. Visca Catalunya!